La vigència de la societat de classes continua sent evident i palpable. Les societats estan estratificades d'una manera o una altra seguint lògiques i basant-se en conceptes classificatoris diversos. En el nostre cas, a les societats capitalistes, aquesta estratificació segueix una lògica predominant econòmica centrada en la producció. Exemples d'aquesta estratificació actual són l'existència dels barris pobres i els barris rics, o la situació de persones que han de treballar 12 hores diàries per sobreviure, i d'altres que tan sols signen uns papers a la setmana per viure folgadament. És just que unes persones per pertànyer a una determinada classe social tinguin més drets i facilitats en la vida que unes altres? Ens hem de conformar amb aquesta situació? Realment volem canviar aquesta estratificació? Tristament, existeixen estereotips sobre les persones homosexuals i bisexuals, creats i sustentats per nosaltres, per la nostra societat. Estereotips que són utilitzats per justificar la desigualtat de tracte i limitar, per exemple, les oportunitats de treball, la paternitat i maternitat i el reconeixement d'una relació. Davant d'aquesta situació us preguntem, és normal que certes persones siguin jutjades, menyspreades, discriminades i agredides pel simple fet d'estimar? Veritablement mereixen aquest tracte? Com hi podem actuar nosaltres? En el planeta Terra, a part de l'ésser humà, habiten també plantes i animals que es veuen perjudicats constantment per l'acció humana. A causa de l'activitat humana, del seu estil de vida, s'han extingit milers d'espècies d'animals i les xifres continuen augmentant cada dia. Volem que els nostres nens puguin veure únicament un animal en un llibre d'imatges? El canvi climàtic no és un advertiment, sinó que ja és una realitat. Necessitem un canvi de mentalitat global i actuar abans que la situació sigui irreversible, o pel contrari, el canvi climàtic ens canviarà a nosaltres. Molts creuen que el consumisme és la gran malaltia del nostre planeta, que està deixant de banda la salut, la subsistència i la sostenibilitat pel simple fet de tenir, sense parar-nos a pensar en les conseqüències. Cada dia sembla estar més clar que la petjada ecològica va trepitjant més fort, fins que nosaltres mateixos acabem amb els nostres recursos naturals i ens precipitem al buit de l'extinció. Fa temps que hem de plantejar-nos què podem fer per canviar-ho. Petites mesures que puguem fer des de casa nostra, estalviant aigua o simplement canviant la forma de fer certes coses. De debò, volem que el nostre planeta desaparegui amb nosaltres dins?